La plaça de la Rotonda va viure ahir a la tarda un moment de molta tensió. Les cues davant la creperia van acabar generant una forta discussió entre comerciants, clients i vianants, fins al punt que han hagut d'intervenir agents de circulació i la policia. Els fets han tingut lloc a l'hora d'obertura de l'establiment, quan una gran concentració de persones ocupava l'espai exterior i dificultava el pas i l'accés a un negoci veí. El propietari d'aquest local ha expressat el seu malestar, fet que han desencadenat una discussió verbal amb el responsable de la creperia davant clients i vianants. Durant l'enfrontament, el responsable de la creperia ha manifestat públicament les queixes rebudes per la situació de les cues. Cortar la carretera. El vecino de aquí se queja, el gobierno se queja, el vecino de abajo se queja. Que corten la peatonal o cierro el negocio. Voy a cerrar el negocio. Hacer la zona por aquí, cortar la calle. Cortar la calle. Acabó. Peatonal cerrada, cortamos la calle. A ver, vecino, ¿y qué quieres que haga? Pues no trabajamos, cerramos. La presència policial ha permès separar les parts implicades i restablir la calma. Els fets arriben després de l'aprovació d'una normativa comunal per regular les cues comercials. I tu, creus que aquesta regulació evitarà nous conflictes a l'espai públic? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.